Tot això va començar durant la pandèmia, no? Vam veure que les classes s'havien de fer de manera online a casa perquè no es podia sortir. Llavors aquí vam identificar com a ciutat un problema que teníem, que eren gairebé prop de 200 famílies que no disposaven de les eines per poder seguir aquestes classes de manera online. Llavors a partir d'aquí l'Ajuntament es va posar a treballar i tot això va acabar amb el fet de demanar liderar aquesta xarxa DigiInclusion, al qual també s'hi van sumar 8 ciutats europees més. Com a Ajuntament tenim una obligació i un deure, com a administració més propera a la ciutadania, que és garantir el dret de tothom a qualsevol àmbit de la vida. I vam trobar a partir de la pandèmia que hi havia moltíssima gent que quedava exclosa de molts àmbits de la societat per aquesta exclusió digital. El propòsit principal d'aquesta xarxa d'alguna manera és identificar o saber en quina mesura patim la bretxa digital, que no és un problema de Mollet ni d'aquestes 8 ciutats, sinó que és un problema que afecta a tot arreu. I a partir d'aquí què podem fer com a administracions, però no només com a administracions, també hi ha empreses, també hi ha associacions. Avui es presenta aquesta guia pràctica per ciutats europees de com fer front a la bretxa digital, com identificar i fer front a la bretxa digital. I aquí bàsicament el propòsit d'aquesta guia és que serveixi per ciutats de tot tipus. Amb aquesta guia tinguin una eina per poder desenvolupar internament accions que considerin necessàries. I aquí es plantegen el que és el model de treball, que té 4 dimensions, que seria el que és l'estratègia, definir tot el que és l'ecosistema, identificar les necessitats locals que tens, i després hi ha tot el tema de la millora i la implementació d'accions. Bé, per Mollet, per primera vegada liderem aquesta xarxa europea i hem trobat a 9 ciutats europees que compartien els mateixos reptes que nosaltres i les mateixes problemàtiques i també volien el mateix, que era dimensionar quina era la bretxa digital que hi havia a les seves ciutats, veure com aquest comportament anava evolucionant i el que és més important de tot, volem trobar solucions a aquesta exclusió digital de les nostres veïnes i veïns.